amb mi les coses que em vas dir. El teu amor, el meu verí, una Dies amb l'Institut Santa Eugènia. I avui entrevistarem els professors i alumnes sobre els refranys. Coneixes alguns d'aquests refranys? Sí, Creus que la gent sol utilitzar els refranys? crec que no, només la gent gran. Ens podries dir algun d'aquests refranys? Sí, abril, finat, hivern acabat, que marca preguntarem a aquesta alumna. Creus que ara la gent utilitza els refranys? No, perquè som joves i no utilitzem aquest refrany ni ninguna d'aquestes frases. Utilitzen més la gent gran. I en coneixes algú? Sí, aquesta. Abril, més gentil. Coneixes algun d'aquests refranys? Sí, en conec algun. Per exemple, aquest, d'abrils i de senyors n'hi ha pocs perquè no siguin traïdors. No sé, les eugues i les vaques per l'abril, les més vaques. Bueno, algunes d'aquestes, sí. Creus que la gent de la teva edat es solen usar? Sí, potser els més corrents, sí, encara sí. Ara estem aquí amb la professora Ana Leal i et volíem preguntar que si creus que actualment es utilitzen els refranys. Bueno, actualment potser ja no tant com abans, però bueno, vosaltres esteu fent una feina, no?, perquè es tornin a utilitzar. Sí. I quin és el que t'agrada més? A mi m'agrada aquest de Març Marçot, Mata la vella i la jove s'hi pot. Vale, gràcies. Llavors, Saif, quin és el teu preferit i per què? El meu preferit és el de l'abril, és el meu gentil perquè em dona la porta al bon temps, saps? Un cop comença l'abril ja comença el bon temps. Quin és el teu refrany preferit? Tots els refranys tenen alguna cosa que m'agrada, però crec que el meu preferit és per l'abril, no treguis el fil, ja que és algo que encara que porti molts anys aquest refrany, doncs com que el clima sí que ha canviat però no tant. I que a l'abril sí que comença a fer més calor, però sí que també hi ha dies que també fa fred. Coneixes alguns d'aquests refranys? Ara que li dono una ullada per sobre, els reconec de les classes de català que ens ha donat la Maria Àngels i la manera en la que els hem estudiat i hem fet els exercicis i per al concurs que vam fer per Sant Jordi. Però sí, els reconec només per les classes de català. Estem amb els alumnes de projecte singular. Quina d'aquests refranys us agrada més i ens expliqueu? Aquesta vull. Abril més gentil, güey. I tu? Si l'abril és bo, tot l'any ho serà. I creieu que la gent de la vostra edat utilitza els refranys? Sí, alguns sí, alguns no, güey. Depende. Vale, gracias. Muchas gracias. Y venim preguntando si estava Sí que me'n sona algun, però també n'hi ha algun que desconeixia del tot. Els podries dir algun? Sí, el que m'agrada és pluja d'abril i fred de tardor, solen fer l'any millor. Creus que la gent de la teva edat el sol usa? Doncs alguns sí, però crec que la majoria estan en desús i caldria tornar a recuperar-los perquè són molt bonics. Després de fer l'entrevista. Molt bé, gràcies. ¿Y creus que hoy en día se usan los refranys? Doncs jo crec que sí, les persones grans encara sobretot segueixen utilitzant. L'únic que és veritat que la gent jove doncs, no ho utilitzem ja gaire. Sí, alguns sí, però en sabem ben pocs. Vale, i en saps algú d'aquests? Sí, em sonava el d'Aigua d'abril que de volta val per mi. Ara estem amb la professora Anna i tu creus que la gent ara usa els refranys? No, jo em sembla que ara no es fan servir. I en saps algú? Segur. He de llegir algun d'aquí de la paret o he de dir algun que m'assembli? Com vulguis, doncs al maig cada dia ho faig. Avui en dia creus que
I fins aquí l'entrevista. No puc evitar